Tinguem-ho clar, el poder dominant no es bellugarà fins que no vegi que li és insostenible tenir sotmès el poble de Catalunya, tenir sotmès el poble català. És a dir, que nosaltres hem d'anar exercint els nostres drets i pressionant per denunciar totes aquestes injustícies i aquestes arbitrarietats. És aquesta la lluita que hem de portar a terme. I a més partint de la base que el poble català en té un de dret que és irrenunciable i que és innegociable, que és el dret a l'autodeterminació. Però això no porta que renunciem a una negociació política. Tots sabem que si es produeix una negociació política per tal d'acabar amb el conflicte i hi ha unes condicions democràtiques que es pugui dur a terme, ho farem, però no es negociarà el dret a l'autodeterminació. En tot cas, es negociarà com l'implementem i, per tant, com es respecta el resultat efectiu. Això vol dir que hem de treballar amb dues línies paral·leles al mateix moment. D'una banda, anar construint aquesta república per tothom, que dèiem fa una estona, i d'altra banda, anar desemmascarant totes aquestes polítiques injustes que oprimeixen el poble.